I és que ja ha donat una pisteta, però és que sí, estimades oyentes, que ja està sí que ja ha tornat de la Yale University. Oh my Com es diria això? God. University? El nostre historiador medievalista de referència, Frederic Aparici, continuarà trencant tòpics després de la seva estada en l'altra punta del món. Tu què creus, Yes. Guillem? Vinga, doncs de seguida ho comprovem en Trencant Tòpics. Yo, com es diu això? Welcome, you're welcome, Jo no, serà tu. Mr. Frederic Aparici and Romero. Ja estàs així després d'un llarg periple pels Estats Units. Hello, Frederic. O Fred, com et deien allí? Fred? Fred, sí. Bueno, bona vesprada. Bona vesprada. A totes i tots. I valencians, ja soc aquí, que va dir aquell. Benvingut, Frederic. Jo t'ho dic en valencià, per si de cas algú no entén Però anglès. si tu eres el que sap anglès, Ja, fill, però d'este equip. cal pensar en tota l'audiència. Molt bé. Que has vingut amb el jersei de Yale i tot, escolta. Clar, home, vull dir, venia... He estat imbuït, no?, de la secta esta universitària. Ara que no et senten, li diu secta, saps? Dis-ho allà. I teniu un regalet, no? Sí, bueno, he portat una xicoteta xocolatines, ja saps, cochinades d'estes de cacau. Típiques de l'època medieval, clar. Sí, sobretot medievals. Que, pues, per a berenar, no? Perquè a aquestes hores que apellís, pues, berenar, Molt ben no? pensat. Un aplaudiment per a Frederic. Molt bé. Per favor, estimades col·laboradores, porteu-nos berenar. Escolta, de què ens parlaràs? Perquè jo que sé, tindràs moltes anècdotes, no? Moltes coses que contar-nos i tot això. Home, sí, la veritat és que he estat viatjant moltíssim per, bueno, bàsicament per la ciutat de Nova York, per els voltants de la Universitat de Yale, les localitats més pròximes. Se'n diu que va treballar i després se passa el dia fent excursions. Bueno, el cap de setmana, dilluns a divendres he estat pegant-li dur. Però bé, ja que escoltem esta musiqueta, no?, se m'ha va córrer i dir, viatjava o no viatjava la gent a l'edat mitjana? Ostres, bona pregunta. Viatjava o no viatjava la gent en l'edat mitjana? Clar, perquè, a veure, pensem, per exemple, un habitant de la Moreria d'Asp, allà a l'actual comarca del Vinalopó, eixiria dels seus murs de la Moreria o no? Què penseu? Ui, jo crec que no, perquè sí. Home, La meva iaia ja em contava que a la seva època la gent se n'anava de viatge de nòvios a València, com si En fos carro. això. A València! No, l'època mitjana, que van anar, que jo què sé, no crec que eren molt lluny, no? Se n'anirien a fer recaos. Si tenien... vull dir-te... A Perllet. Si tenien algun propòsit. Però de vacances... Bé, la veritat és que la gent a l'edat mitjana viatjava moltíssim. Per exemple, penseu en Marco Polo. Ai, clar. El joc, Marco, Polo. Ai, No, espera't, el que va portar els polos. Calla, que encara no ha arribat l'estiu. Però, clar, avui en dia viatgem bàsicament per plaer. És veritat que per feina també, per descomptat, però contràriament al que la gent puga pensar, doncs a l'edat mitjana els desplaçaments eren continus, tant els de curta distància, vull dir, anar, jo què sé, de Beniflà a Gandia, per exemple, Molt bé. o, pues això, coses més distants, com anar a Terra Santa, anar a Roma, o, pues això, d'Asp a València. Però, Frederic, si no era per plaer i per anar-se de vacances, quina necessitat hi havia d'eixir al poble? Vull dir, a casa està molt bé, però abans no hi havia ni cotxes ni carreteres. Això de viatjar, què feien? En mula o patinet? Bueno, ja estem amb el rotllo de que si a l'edat mitjana eren tots. Que no hem dit això tampoc, No. home, no et A veure, passes així. qui ha dit que a l'edat mitjana no hi havia cotxes? Ui, Home. Això, clar, vull dir, això... A veure, això, sí, home, va. Què dius això- ara? Però com que cotxes? Clar, a veure, eren cotxes Sí. que no eren tirats, no eren motors de combustió, sinó que eren cotxes tirats per cavalls. Home. Però això són carros, Clar, no? és Tota la lo que vida. està No, en Llinades. no. Els carros, que per cert, els carros eren per a transportar mercaderies, això el primer. Ui. Però penseu, per exemple, el País Valencià és vull dir, el nostre territori, precisament els carros no eren massa habituals perquè és un territori muntanyenc, vull dir, escarpat, i l'habitual eren les recues, el sistema de mules que carregades transportaven les mercaderies. Però jo he fet alguna ruta, ara, ostres, és que no em ve al cap, En per la mula. muntanya, no, que tenia com els surcos per on passaven les rodes dels carros, que les havien picat els picapedrers a posta per a que pogueren pujar allà dalt. Això és més bé d'època contemporània, vull dir... Més recent. Sí, molt recent. Ja dic, a època medieval, fixeu-se, els cotxes s'inventen al segle XV Vaja. i només a les darreries del segle XV arriben a la península ibèrica i
clar, com que bàsicament és un territori muntanyenc, doncs no acabarem d'arrelar. Per què? Perquè els cotxes eren incòmodes. Perquè, clar, això no tenia suspensió ni res i anaves... Clar, però quina diferència hi ha aleshores entre un carro, un cotxe... És una diferència tècnica. Els cotxes tenen, el tren de davant tenen un sistema per a pivotar l'eix i això permetia que les rodes giraren, mentre que els carros no giren. Vull dir, gires tu l'animal, però no gira. No depèn de qui el porta, sinó del deix del davant, sí. Vaja. Llavors, per exemple, no sé, és que no vull fer publicitat, però en aquests ninotets que fan clic quan els montes, els carros s'aprecia molt bé i aquest eix de davant com pot pivotar. Llavors, clar... En els Playmobils? Sí. Allò estava pensant en Lego. Sí, pany. Llavors, clar, què passa? També van inventar les lliteres. Les lliteres, sí, era un llit amb... Amb teteres. Sí. Perdó. Era un llit amb això, amb uns braços que s'enganxaven sobre els cavalls i d'aquesta manera l'amfitrió, per dir-ho d'alguna manera, anava reposat sobre el llit i el propi animal era el que basculava per a evitar el trontollar i fer desequilibris. De manera que eren més còmodes que fins i tot els cotxes. Aleshores, l'ús de tot això, superlimitat en aquella època... Sí, un desastre tot. No, la gent anava doncs, a peu, vull dir, fàcilment se podien fer 25-30 quilòmetres al dia, pim-pam, i algú podia pensar, i a cavall aniríem més ràpid? I a cavall aniríem més ràpid? No. Com que no? No, perquè primer de tot... Home, sí que aniríem més ràpid. A veure, vosaltres muntat a cavall? Sí, I no cansa? Ostres, cansa mogolló, sí, això sí. Veus, perquè ho dic. Llavors, clar, què passa? Que el cavall té una condició de poder adquisitiu, anem a limitar-ho a ell. Ja. Llavors, damunt, els cavalls són així, impetuosos, bravuts i tal, llavors són difícils de controlar, vull dir, són difícils de portar. Què passa? Que la majoria de la gent doncs, tenia ases i mules que són més dòcils, damunt com dia d'és, s'adapten millor al territori escarpat i resulten més fàcils de portar. Llavors, clar, aquests animals van al pas, no van al galop, clar, vull dir, tu dius cavall i la gent es pensa en el sèptim de cavalleria carregant ahí... Tota la nit clar, ahí... No. La mula, l'asse, va al seu pas i pràcticament és el mateix que el d'una persona. Per tant... Això anava a dir, perquè has dit fa no res, quants quilòmetres fem per dia? 25-30 quilòmetres. Jo he fet el camí de Sant Jaume i més o menys és el que pots arribar a fer, que no és tant, no? Clar, era més per gossera que per anar més ràpid. A més, perquè després has de fer alguna activitat, has de fer... Clar, per no arribar esgotat, ja. Clar, no estàs fent la marató que després arribes allí i te donen àuia i te donen de tot. No, és perquè és un ritme que pugues suportar. Clar. Llavors, bueno, pues, al final, com deia des, la gent a l'edat mitjana acostumaven a tindre això, uns animals com l'asse, com la mula, que tot i no ser ràpids com els cavalls, pues, sí que permetien un transport més còmode perquè pues, no vas trepitjant el terra, no tan brutes, vas més tranquil i sobretot per a les distàncies llargues utilitzaven els vaixells, òbviament, per via marítima. Ai, clar. Clar. Per a solcar la mar. Ui, mira, estem en la mar, quines coses. Vosaltres se marejeu a la mar? Molt. Amb una buscapina, no, com es diu? Això és de la panxa. Biodramina. Una biodramina solucionat. És allò típic de que estàs al vaixell i 4 dies després encara notes el mareig? No us ha passat? No. Tampoc he pujat tant en vaixell perquè com em mareja intento no utilitzar-lo, també et diré. Jo me dedico al tema de la història del peix i de la pesca alguna vegada. La història del peix? Sí. Quin va ser el primer peix? No, això és biòleg. Això és biòleg. No, però escolta, que el seu usuari de xarxes socials és mengeu peix d'ací, o sigui que per ahí van estils. Però escolta, ara ja ho sabem, això de que viatjàvem en vaixells, a peu, a cavall, els que podíem, però clar, jo pense en un llauraor del meu poble, de Beniflà, que ho has dit adés, no?, al segle XV, i clar, sense ciutat de vacances, este home on podia anar-se'n? Doncs m'agrada que me fes aquesta pregunta perquè és molt bona. És a dir, on podria anar... Moltes gràcies. On podria anar un llaurador del segle XV? Un picapedrer de la Jana, on havia anat? O un draper d'Albaida, no? Doncs, quins motius podien tindre aquesta gent per a viatjar? Vosaltres què penseu?
jo crec que coses, com dius, pràctiques, no? D'anar a per llet o anar a per pa. Necessito una aixa nova. Clar, però això està lluny o està a prop? Clar, si depèn de quin poble. Si eres d'una ciutat gran, però si no t'has de transportar i anar per la mà. Vull dir, per anar-se'n en vaixell, lluny, està posant un examen o alguna cosa d'això? No, és que imagine a la parella de falta sal, i vés-te'n a Turquia, saps? No, clar. És que jo el que volia era que emergiren aquests tòpics per anar trencant-los un a un. Clar, perquè al final... Se n'anaven a veure el papa. Ja ho sé. Per exemple, tu veus? Els objectius, o sigui, les raons eren les mateixes que en l'actualitat, vull dir, excepte això de les vacances... el papa cada 2 setmanes. Excepte això de les vacances, les raons eren bàsicament les mateixes, laborals, econòmiques, comercials, per exemple, anar a les fires. Ai, Clara. No li pes pinyes a la taula, home. Sí. Vull dir, el País Valencià està farcit, és un calendari continu de fires arreu de tot el territori, de nord a sud. Vull dir, jo, a veure, pensen en les que ens queden més a prop, per exemple, la Fira de Santa Maria d'Agost, a Xàtiva, vull dir que és de 1258, concedit per Jaume I. La de Cocentaina, la Fira de Tots Sants. Espera, primer la Fira de Sant Miquel de Gandia. Sí? De Gandia. Però de Sant Miquel? De Sant Miquel, 29 de setembre. Clar, perquè, vull dir, Gandia té història abans dels Borja. I abans de tu. Llavors, doncs això, vull dir, el calendari estava farcit d'això. Efectivament, la Fira de Tots Sants de Cocentaina, concedida per el cerimoniós, i per descomptat, l'atracció de la ciutat. Vull dir, Susa i jo crec que som encara d'aquesta generació que es fascinava quan els pares anaven a València i dient hem anat a València. Ai, no es pot dir. Saps? Els grans magatzems, això que tots sabem. I portaven un regaler, no? Vull dir, l'atracció de la ciutat és un fenomen que ha estat vigent al llarg de la història fins ara, no? Vull dir, i que, per cert, atents perquè vaig a trencar un altre tòpic que em va al fil de tot això. Anem a veure, és que a les ciutats hi havia tendes i botigues. Vull dir, a banda del sistema de fires, les fires eren per vendre al gran detall, però al dia a dia estaven les tendes i les botigues. I bandereta roja, el que vos diga que a l'edat mitjana només se comprava en les fires anuals o en els mercats setmanals i amb tratxiners. Vull dir, no. No compraven per a tot l'any? No, tenien tenda. Fins i tot Beniflà tenien la seva tenda. Home, està la botigueta d'Amparo que té de tot, perdona. És que ja et pot fer falta el que tu vulguis que allí està. Efectivament, vull dir, tots els pobles tenien com a mínim una mínima tenda. Per tant, els desplaçaments, eixir a comprar, anar a les grans ciutats. Però a banda d'això, d'aquestes raons econòmiques directament, doncs hi havia d'altres raons laborals, vull dir, anar allà on trobaves zones especialitzades de producció, no? Per exemple, estic pensant que en el sud del país, Petrer, Elda, Asp, hi havia moreries en les que un dels seus productes estrella era l'elaboració de sabó, com per exemple també a Elx, no? Altres raons, la que m'ha implicat a mi, la estrictament acadèmica. No hi havia universitat fins al 1500, 499-1500, no hi ha universitat a València, llavors havien d'anar a Lleida, no? Per exemple, això, Alfons de Borja se'n va estudiar... Després diu, hi havia vida antes de Borja. Va fer l'Erasmus a Lleida. He fet un exemple. Se'n va anar a Lleida a estudiar, no? I per descomptar les guerres. Vull dir, la guerra al final implica mobilitat de personal... A lluitar per fugir, no? Efectivament, molt ben vist, molt ben vist. Gràcies. Punt per mi. Punt. Home... Efectivament, tant per a conquerir com per a fugir de la violència, no? Per exemple, Roger de Llúria, vull dir, un tio que ve d'allà sí a lluitar, o l'almirall Carròs. Un altre. El de la Font d'en Carròs. Efectivament. És que està al costat del meu poble. Llavors, clar, i juntar la guerra a la diplomàcia, els diplomàtics anaven allà on tenien que fer aquests acords, aquests tractats, per tal primer enviaven a un a fer la guerra i després anaven ells a arreglar-ho, no? Xico, no vaig a fer la guerra, no tindràs que anar a arreglar-ho tu després. I després estaven els quinquis, tipus Joanot Martorell, que se'n va per mitja Europa, no? Està en Londres i en altres ciutats europees, viatjant, buscant brega, i tot això ho recull en el Tirant-lo Blanc. Vull dir, el Tirant-lo Blanc té una part, efectivament, descriu aquesta cort anglesa perquè, efectivament, Joanot Martorell ha estat allà.
I ja que esmente els nobles, els cavallers, doncs pensem en les corts. Vull dir, la convocatòria de corts, les corts eren itinerants, no com un dia que estan ocupant precisament el Palau dels Borja. A la ciutat de València eren itinerants, a vegades se fan a Cullera, a Alzira, sobretot, òbviament, a València, com dic, i les ciutats tenien que enviar els seus representants per a ser representades a corts. De manera que la mobilitat era constant. I per descomptat, com deia Susa, la raó religiosa, la raó espiritual, les peregrinacions. El germà d'Ausiàs Marc mor precisament en una peregrinació. Què li va passar? Ai, pobret meu. No sé exactament què li va passar. Un col de calor, alguna lipotímia, va morir. Alguna cosa de manera d'aixes. que, en definitiva, les peregrinacions, la mobilitat de la gent estava de forma constant en la seva vida. Tu saps d'on era Ausiàs Marc? De per allà, no? Sí. O de per ací? De Beniarjó. De Beniarjó? Del costat del meu poble. Bueno, hi ha qui diu que és de Gandia, però... Però Beniarjó és senyoriu d'Ausiàs Marc, sí o no? Sí, Val, doncs sí. ja està. Llavors, en definitiva, que hem trencat un altre tòpic, que la gent no s'estava quieta a casa, que coneixien, caminaven, trepitjaven el món i els encantava disfrutar de l'entorn i del més enllà. Molt bé. Molt Has portat bé. granera per trencar tots els vidres que has trencat? No, això no. Perquè, mare Doncs meua... ahí va un altre. Però escolta, això de que estaven allà en l'edat mitjana, com si estigueren en la pandèmia, tots tancats i reclosos, res de res, no? Doncs vinga, un altre tòpic trencat. Però jo em pensava que no, jo em pensava que sols es movien També t'he de dir que per a pura veure necessitat. els pobres que feien, també. Bueno, si has d'anar a vendre la collita, També. clar, tu carregues i te'n vas, o els draps, o el que tingues, vull dir, agafes i marxes cap allà on creus que vas a tindre així del teu producte. Però jo sí que recorde, per exemple, contar... No, òbviament no estem parlant de l'edat mitjana, no? Però de, per exemple, generacions com la de ma abuela que se n'anaven de viatge de noces a València. Clar. Com ha canviat la sensació de l'espai. Moltes gràcies, Frederic, per continuar trencant tòpics i per portar-nos ahí les xocolatinetes estes. Sobretot per lo segon. De Lleida. Moltes gràcies. Fins a l'altra. Fins a l'altra, ja ho Vine en granera, ja replega ara la pròxima. Gràcies.